estem just en el moment que ha acabat el ple, ara comencen a sortir els diputats que passaran per aquí davant nostre. El que passa que, esclar, a la zona de premsa sempre veiem els mateixos diputats, que són els d'Esquerra, que ara veiem Ernest Maragall... Bueno, anem veient gent, vostès quasi que els veuran millor que jo, perquè jo tinc davant bastantes persones. I si veiem aquí els diputats d'Esquerra i de Junts per Catalunya i del PP, perquè Xavier García Albiol ja està allà al fons, és perquè just aquí tenen els seus despatxos. No podem accedir els periodistes a l'altra banda, que és on els diputats de Ciutadans, És que ara estic observant l'enrenou que hi ha perquè Xavier García Albiol s'ha aturat davant d'unes càmeres i ara, fixin-se vostès, són com les formigues. Saben vostès allò dels formiguers? Doncs els periodistes s'acosten cap a Xavier García Albiol. Nosaltres també ens acostarem, no per res, sinó perquè així estarem més a prop. Vull dir, no per res, perquè ja l'hem sentit aquest matí en un altre vídeo. Ara valorarà el discurs de Quim Torra. Doncs això, el que deia, que a l'altra banda hi ha els altres despatxos, els dels Ciutadans, els del PSC, els dels Comuns. Per tant, com que aquella zona no ens deixen accedir, no podem veure com passen els diferents diputats. Ara ens apartem una mica, deixem que Xavier García Albiol continuï atenent els mitjans, fent la seva valoració sobre el discurs, i d'aquí una estona hi tornem a veure si veiem passar a Quim Torra, que hauria de passar per aquí davant.